Hola, monitors i monitores del moviment. Soc l'Adrià Guadiabat, referent del territori llei del Consell Directiu. I amb aquest vídeo us intentarem explicar una mica més què és això de l'informe econòmic, que és aquest document, què és el que inclou i resumir-vos breument les coses més importants referent a l'informe econòmic que us presentarem a l'AGO del 28 de gener. I per no estar aquí tota l'estona parlant jo i veient-me a mi tota l'estona, m'ajudaré del propi document per explicar-vos-ho tot una mica. I fetes les presentacions, comencem. Doncs aquí tenim l'informe econòmic, anem a entrar una mica més al detall. Com podem observar, les primeres pàgines d'aquest document no són res més que una breu contextualització i una explicació sobre quines són les parts que hi trobarem. Una d'aquestes primeres parts que hi trobem és un breu resum que fa referència al tancament provisional del 2022 i a l'exercici del 2023. Pel que fa al tancament del 2022, veurem que aquest any és el primer que el moviment tanca en negatiu. Aquest fet és degut bàsicament a una reducció del volum d'ingressos, que després explicarem el perquè. I tot i que també hàgim reduït les despeses pel que fa al que pren pressupost al 2022, aquestes no s'han reduït de la mateixa manera. Per aquest motiu, la previsió de tancament és negativa. Pel que fa al pressupost del 2023, veureu que aquest segueix una línia bastant continuista. Explicat el resum, el que observem és d'una manera molt gràfica quines són les principals partides del moviment. A la part d'ingressos veureu que la majoria d'elles, o la part més important, provenen de subvencions i convenis. I a la part de despeses veureu que la majoria van destinats, ja sigui de manera directa o indirecta, a vosaltres, centres i clubs d'esplai i grups de colònies. A continuació, sí que observem d'una manera més detallada l'exercici econòmic com a tal. Veureu que està dividit en tres columnes. La primera d'elles és el pressupost del 2023, la del mig a la previsió del tancament del 2022 i la dreta de tot fa referència al pressupost del 2022 que vam aprovar a l'AGO de l'any passat. A més, veureu que aquestes partides estan agrupades en funció de les seves característiques. Com comentàvem al resum, hem vist que aquest any hem tingut una reducció dels ingressos i això és degut bàsicament a que ens han... Algunes de les subvencions han atorgat menys quantitat d'import de la que esperàvem o algunes d'aquestes subvencions han desaparegut i ja no s'ha obert la seva convocatòria. Pel que fa a la part de despeses, algunes d'elles s'han reduït i algunes d'altres han augmentat. Com pot ser la trobada d'adolescents i joves, que és la troca jove, que com sabreu, aquest últim any l'hem hagut de fer amb dues cases de colònies degut a les condicions sanitàries que hi havia en aquell moment. A més, al document també hi trobareu la informació laboral del MSEC, que només recull totes aquelles persones que tenim contractades com a moviment per tal d'aconseguir que tota la maquinària funcioni dia a dia. Un resum sobre les desviacions, que són aquelles en les quals la diferència entre el que es va pressupostar i el que s'ha executat és del més del 8%. I finalment, un resum sobre les ajudes atorgades directament als centres d'esplai. Bé, això és tot. Espero que el vídeo us hagi servit i ens veiem. Seguim construint moviment.